Llegiré un fragment de Gabriel Ferrater, de l'antologia que ha preparat Marina Porres de textos literaris. Quan escric una poesia, l'única cosa que m'ocupa i em costa és de definir ben bé la meva actitud moral, o sigui, la distància que hi ha entre el sentiment que la poesia exposa i el que en podríem dir el centre de la meva imaginació. Un dels motius que ens fan escriure poesies és el desig de veure fins on podem aixecar l'energia emotiva del nostre llenguatge. I això ens du a escollir temes insidiosos, molt aptes a subornar-nos i a obtenir de nosaltres un excés de participació. Però no hi hem de consentir. I l'obligació primera del poeta davant d'un tema és de posar-lo al seu lloc, sense contemplacions. Soc Maria Rosa Aragai, autora de Weimar, em dicta el text.